Bon dia, jornaleres. Engeguem el podcast de jornal.cat. Un dia més amb la responsabilitat de tenir el micro a la mà. L'altre dia participàvem en la presentació del llibre Contra la neutralitat del periodista Xavier Giró. Un espai de trobada i debat entre periodistes on ens preguntàvem com hem d'explicar l'actualitat. El temps, l'espai, el ritme, els interessos... És cert, l'ofici de periodista en temps intrèpids no és fàcil. Ara bé, almenys hem de ser conscients que davant d'un micròfon podem multiplicar el relat que legitima les desigualtats del sistema, xenofòbia, masclisme, homofòbia, o apostar per la transformació social, explicant-ne les causes estructurals. Llegim els mitjans. S'han localitzat 20 pisos patera a Badalona. Però potser seria més transformador llegir. Els elevats preus dels lloguers empenyen persones amb rendes baixes a viure plegats. Llegim els mitjans. El 18% dels joves migrants no acompanyats delinqueixen, però podríem llegir. El descens en els recursos per l'atenció de menors obstaculitza la seva inserció. Avui tindrem amb nosaltres una crac del micròfon, l'Alba Martínez, Vita, cantant de tribada i cooperativista de Versembran. Abans, però, us presentarem una altra jornalera imprescindible. Farem jugar la Gisela, l'Ariadna i la Carme per descobrir el preu just d'un sabó ecològic i farem una immersió a l'actualitat de l'economia social i solidària. Què? T'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de jornal.cat. Som en acte de protesta. El podcast de jornal.cat. Som la veu de la revolta, netes de la por. Vinga, comencem. Som-hi. Tenim aquí la Marta i què millor que començar reivindicant una dona referent dels països catalans. Com ja sabeu, en aquesta secció us expliquem algunes meravelles de jornaleres històriques però no us direm qui són. Us desvetllarem el nom al final amb una juguesca. Per tant, pareu molta atenció. Vinga, Marta, preparada? I tant, sempre. Vinga. La jornalera històrica d'avui va néixer... A la meitat del segle XX, a Barcelona. I és coneguda per... Ser escriptora en català de novel·les, contes, assaigs, reportatges i articles periodístics. Vinga, la seva obra literària destaca per... La pluralitat, com has pogut veure, la riquesa i, sobretot, també pel compromís polític i ètic de l'autora. Vinga, entrem en això. Va participar en... Els moviments de protesta d'estudiants de finals del franquisme i va ser una gran defensora dels drets de les dones. Va participar de la Caputxinada i de la tancada de Montserrat. A més, va ser membre d'Universitat Popular i del PSUC i va crear l'associació clandestina Moviment Democràtic de Dones. Tot això a meitat del segle XX, Recordem el context i, a més, estem parlant de temes clandestins i temes de gènere en un context molt diferent. Va ser referent? Doncs, com deia, en la lluita feminista. Va participar en les primeres jornades feministes de Catalunya, on va exposar que les dones catalanes són doblement explotades, com a dones i també com a catalanes. Val, no només va ser referent, sinó que encara ho és. Crec que se'n parla molt i potser ja sabeu qui és. Gràcies, Marta, i més tard ho esbrinarem. Gràcies a tu. El puño que aprieta más fuerte es el que no tiene nada, canta Vita. Una de les veus que més sonen de la música urbana catalana. Més de 40.000 seguidores a xarxes socials, alguna cançó amb més de 1 i de 6 milions de reproduccions. Avui ens visita el podcast de jornal.cat la rapera Alba Martínez. La Vita, cantant de tribada i cooperativista a l'Escola Popular Itinerant Versembran. Alba, benvinguda al podcast de jornal.cat. Hola, bon dia. Tenim ganes de conversar amb tu, de conversa lenta. Moltes gràcies per haver vingut. I d'entrada, entrar una mica en això que ens transmeten les teves lletres i que també des de Versembran reivindiqueu o compartiu, aquesta idea de posar l'estètica al servei de la crítica, no? Explica'ns una miqueta a què us referiu quan parleu d'això. Bueno, en concret, quan parlem des de Versembran d'aquesta filosofia, ens referim a que el missatge d'alguna forma respongui a la bellesa, no? És a dir, com partim de la base que fent música crítica o música amb missatge no consciències a ningú si no és algo agradable d'escoltar, no? Com qualsevol altre missatge que vulguis transmetre o producte cultural que tinguis intenció com de que transformi alguna cosa, ha de ser maco. Per això sempre intentem explicar en els nostres tallers doncs aquesta manera de veure l'art, no? Que hem d'estar tota l'estona lluitant entre que quedi maco i que a més tingui un missatge que d'alguna forma faci honor als valors de la cultura hip-hop. I com a artistes és el que també intentem aplicar. Amb aquesta idea dels valors començàvem també amb aquesta frase, no? El puño que aprieta más fuerte es el que no tiene nada, que tu destacaves una mica de la teva filosofia a l'hora de fer música. Quina és aquesta filosofia, la crítica, no? Que voleu transmetre? Des d'on esteu fent música o productes culturals?
Bé, és una frase que és una mica antiga, de fet és del meu anterior grup que es deia Ascensa Furore, que fèiem més música com electrònica i més en català i així, i penso que resumeix una mica la filosofia bueno, que un cop ets una persona precària, ocupes certs marges a nivell social, etc., tens molt més l'impuls de lluitar, no? Perquè tens molt menys a perdre que no pas la gent que ja neix amb certes coses que ja venen donades. Llavors és una mica com... Bueno, em sembla que és una frase maca, sin més. Des d'aquest lloc, no? Des d'aquest responsabilitat, diguem-ne, de tenir un micròfon a la mà, com viviu aquesta responsabilitat, no? Jo tinc la sensació que moltes vegades hem vist homes damunt de l'escenari o molts grups damunt de l'escenari que no han agafat el micro amb responsabilitat o amb vocació de dir ei, tinc un altaveu, què em puc fer d'aquest altaveu perquè tot sigui millor, no? I potser sento que vosaltres això és una cosa que incorporeu, és una mirada que voleu tenir. Sí, totalment. De fet, com el tema de la responsabilitat, tant, evidentment, no? com a educadores dintre que estem entrant en escoles, etc, com a artistes, a Tribades és el que tenim molt, molt present. És a dir, com som conscients que estem ocupant un espai i transmetent un missatge que no ens l'inventem nosaltres, sinó que ve d'unes demandes dels moviments socials i nosaltres simplement el que fem és fer-lo estètic, no? Tornem una altra vegada com això. L'emboliquem, el fem maco perquè la gent el pugui escoltar. Però diguéssim que és un pensament, són reflexions que no són nosaltres. Nosaltres simplement fem com aquesta transmissió. Aleshores, com des d'un inici, nosaltres, evidentment, a sobre un escenari som conscients que tenim un públic, sobretot com bastant juvenil, com noies feministes de 20 anys, etc, i que l'efecte dels escenaris fa que t'escoltin, que et segueixin i que moltes vegades imitin el que tu estàs fent o que a nivell discursiu el que tu estàs dient doncs té un impacte, no? Amb aquestes edats o amb penya més jove també. Aleshores sempre ens hem intentat com desmarcar d'aquest rotllo dels artistes que pugen a un escenari i és com, vale, ara puc fer el que em doni la gana i seguir com amb la línia aquesta responsabilitat, que després som la penya més punky que puguis imaginar, però sobre un escenari som més responsables que mai. De fet, quan preparàvem l'entrevista vam tenir com un debat intern entre les companyes de dir bé, i si un dia no volen ser responsables, què? No? Allò, que a vegades és com que carregues amb que s'espera molt de vosaltres, o fins sembla que si fas música des de l'esquerra, no? I fins i tot des del fet de ser dona i tal, bueno, escolta. Sí, de fet, això, o sigui, com completament... Nosaltres, de fet, com sempre que anem a fer un disc, per exemple, passem les nostres lletres a col·legues perquè ens les revisin, a col·legues que tenim una mica com... mirada crítica. Exacte, i tal, no? Que confiem políticament, o quan hem fet un tema concret sobre una temàtica, per exemple, el d'Abolo, que és un tema que parla sobre el debat de la prostitució, abolicionisme, etc. També li van passar a companyes que eren treballadores sexuals perquè ens revisin com les patinades, no? Llavors hi ha un punt molt maco d'aquesta responsabilitat, però també hi ha un punt com de la pressió i del doble judici moltes vegades quan fas música política. Això és com quan un polític d'esquerres roba, no? O quan ho fa un de dretes. Pues el de dretes tothom s'espera que ho faci i el d'esquerres pilla el doble. Una mica com així, no? Com que l'error és... Bueno, sí que hi ha una mica de massa judici a vegades. Com la sensació que hi pot haver algú repartint carnets de puresa, no? De si ho estàs fent prou bé o no. I com que estàs a dalt de l'escenari amb el micro, doncs és molt dur. També dèiem, de fet, en aquesta línia, no? Que quina mandra preguntar-te sobre el fet de ser dona en el món de la música urbana, no? Que és un món clarament masculí. I dèiem, fins i tot vam dir, no li preguntem, tio, saps? I després dèiem, però a la vegada també és com molt rellevant, no? Sí, aquesta pregunta ens l'han fet moltes vegades. Perdó, pesades, tio. És que ho dèiem, els hi fem o passem? Mentre no em preguntis d'on ve Vita. Aquesta no te la faré, vale. Bueno, a veure, podria dir com diverses coses contradictòries, d'alguna manera. Nosaltres, des que vam començar amb Tribade, diguéssim que el panorama rap, quan dic rap en realitat també em refereixo a música urbana perquè avui en dia està tot molt fusionat, però per entendre'ns. Diguéssim que no ens consideren part del panorama rap. I nosaltres des d'un principi sempre hem tocat en un altre tipus d'escenaris, de festivals, etc. Com que ens han posat pel nostre missatge, tot i que fem música urbana, tot i que som raperes, ens han posat més en el circuit d'auxilis o etc. i altres compis que fan un estil musical que no és rap, però que fan música crítica. Aleshores, com que d'alguna forma estem relegades cap allà. Ah, uau. Sí,
I això quin impacte creus que ha tingut en la vostra trajectòria? És a dir, com us afecta? Hi ha un punt de raperes herides, perquè en el rap... Bueno, això és una cosa com molt old school, no? Però la cosa aquesta de que els rappers t'han de donar el seu respecte, no? Per tu considerar-te rapper. Que jo crec que molts sí que ens respecten, no? Però aquesta cosa de mai acabar d'estar en aquesta escena, doncs sí que hi ha un punt de, hòstia, és que quan un tio fa, o quan un grup d'homes fa música política, sí que moltes vegades està en aquests escenaris. Però en canvi nosaltres són coses de xiques, coses de mujeres, de feminisme, estan allà. I de fet, a la vegada aquesta escena catalana també hi ha com una crítica, no?, de que s'està despolititzant molt, el que diuen la banda del pati, no?, de dir hi ha poca política i poc ens semblava que els pets o sopa de cabra acabaria sent, no?, el més reivindicatiu que tindríem en dècades, no? Com hi conviviu? Perquè a la vegada tenen moltíssim renom, no? És com que... Sí, o sigui, crec que d'alguna forma estem en un moment de tanta orfandat política, tot i que la vegada aquest inici de curs ha sigut com molt potent, no? Amb la vaga de Palestina i tot, com que la penya està tornant a organitzar-se molt, però estem en un moment de pocs referents a nivell polític, a nivell cultural, etc, que ràpidament agafem qualsevol artista o qualsevol persona que mínimament diu alguna cosa, que no és que sigui d'esquerra, sinó pot ser com neutral, però ja de seguida, pum, aquesta persona està fent cultura des del nostre bàndol, i com que no és així, no? Com que hem baixat molt els estàndards d'exigència en els productes culturals reivindicatius que volem consumir, no? De fet, en aquesta línia també, no?, aquesta jerarquia entre la cultura que puja als escenaris i la cultura popular, no? I que, una cosa que ens interessava era tot el món aquest de la glosa improvisada, que també hi ha tot el món de les batalles a nivell de rap i així, i que és cultura com més comunitària, feta des de baix, i com viviu aquesta contradicció de dir, ostres, com podem reivindicar que que la música està a tot arreu i que tot pot ser música i tothom pot ser música si ho vol, i a la vegada hi ha tota aquesta indústria, no?, que genera aquests grans referents, diguem-ne. Sí, a veure, això que has dit de la glosa és molt interessant perquè ara, des de fa un parell d'anys o un any, hi ha la penya de Catalunya Freestyle, que van fer com unes batalles, i justament el guanyador va ser un glosador de Menorca, em sembla, i va ser molt guai, perquè va guanyar com la batalla de freestyle, un pavo que està fent glosa, no? I va ser com fum. La unió perfecta entre cultura popular i música urbana, que també és cultura popular. Una meravella, no? Una meravella, sí. I en català, i és superpotent. Sí, increïble. Jo sempre dic una cosa, que és que la música urbana o el rap en concret és una música molt democràtica, perquè no importa el nivell de capital cultural que tu tinguis. Home, evidentment, sí, clar, com més llegeixis, més practiquis, etc., millor faràs música, no? Però és la música que sempre triomfa als barris populars perquè es pot fer al carrer, perquè no necessites eines molt concretes, només com la intuïció i la intenció de fer-ho. Llavors, penso també, en el nostre cas, parlant com del recorregut de Tribade o coses que jo he vist, a Barcelona sempre hi ha hagut com un subpanorama de penya que comença a tocar en les ocupes, en els centres socials ocupats i de més, i que a poc de les cases ocupades es passa als concerts de barri alternatius, no? A les festes majors alternatives, després a la festa major, etc. O sigui, com que moltes vegades, i sobretot en el cas de les ties, no? Pues per companyes que tinc, doncs la Santa Salut, l'Elane, inclús la Lia Cali, es podria dir també, és penya que comencem en aquests ambients i acabes com professionalitzant-te, no? Llavors, d'alguna forma, com que s'ha de reconèixer també que els primers que aposten per aquesta música alternativa és la penya de les ocupes. I també a nivell de gènere, com sentir el suport mutu de la comunitat, no?, que t'ajuda o que t'acompanya en aquest procés de pillar confiança quan potser la resta no confien en tu, no? Que també trobo que a nivell de gènere pot ser com molt potent. Sí, de generar espais segurs en un terme ampli, no? Sí. De fet, això que comentaves de que el rap d'alguna manera es fa de tot arreu, no? I que els barris i que al carrer és molt fàcil de fer, entenc que és una mica el que en Barsambrant treballeu als instituts, no? I que a més és un espai, entenc que supertransformador, perquè segur que ho feu amb mirada crítica i política també, no? Explica'ns una mica quina és la filosofia de Barsambrant en aquest sentit i com ho treballeu i tot plegat. Sí, nosaltres diguéssim que treballem 3 pilars fonamentals, no? Un és doncs, diguéssim, apropar una disciplina a través de la qual es poden treballar continguts curriculars, com la rima, l'estrofa, etc. És a dir, com
l'impacte de poder analitzar una cançó de música urbana o de rap i parlar de recursos literaris, diguéssim que a nivell d'aprenentatge és molt més guapo, molt més potent per l'alumnat. Apropem la psicotècnia dels sentiments que diem, que és el rap, doncs perquè puguin expressar, tinguin un espai d'expressió oral, escrita, però a més també ho fem des del treball a certs valors. O sigui, sempre li aportem la mirada crítica, sempre parlem a l'inici dels tallers doncs, del 5è element del hip-hop, que és el coneixement, que és el pensament crític, o sigui, com ja comencem amb això. Sempre tractem doncs, temàtiques com l'augment de l'extrema dreta, el racisme, l'antifeixisme, el gènere, etc. I a més ho fem a través d'intentar normalitzar l'ús del català. I són, diguéssim, com les tres potes... Em sembla tan potent, però tant, de veritat. A vegades és difícil, complir les tres. Merda, m'he deixat algun xec, no? Sí, però realment funciona molt i és una forma d'apropar-nos amb un llenguatge i amb uns codis que en realitat és que els adolescents ho consumeixen tota l'estona. I què us trobeu als instituts? Ens trobem una mica de tot. Ens trobem molts adolescents i moltes adolescents doncs, que de cop i volta connecten amb l'activitat i tenen un espai allà com de catarsi, que potser mai han escrit per plaer i no per obligació, no? Pues, la típica redacció que has de fer a l'escola o el que sigui, mai s'han enfrontat, diguéssim, a un full en blanc i de cop i volta doncs, tenen allà una connexió guapíssima i això els acabes d'il·luminar i de salvar la vida, per així dir-ho. No? I llavors connectes molt amb aquesta jo adolescent del moment de no? El refugi que va suposar el tema de l'escriptura i el tema musical. També trobem com, d'alguna manera, això també s'ha d'esmentar, no? Com la capacitat d'atenció i necessitat de molta estimulació per l'ús de pantalles, que això és en adolescents i també en adults. Jo porto el mòbil aquí ara mateix. Llavors que això moltes vegades dificulta la tasca. Llavors intentem fer tallers molt dinàmics on tota l'estona estiguin passant coses diferents i també com sempre entrar des de l'empatia, des del vincle, i crec que també és molt potent la cosa aquesta de que un artista que al cap de setmana està cantant en escenaris o festivals estigui dins una aula. Això és molt potent. I per ells ha de ser molt proper, no? Molt com revelador, com molt, el que dèiem, no? Potser de baixar aquesta distància entre el popular i l'escenari, no? Sí. No? Hi ha moments de tot i dies de tot i situacions per tot. Sí, com trencar aquesta barrera i també com d'alguna forma fer veure el discurs de penya, o sigui, no tot és ser el Morat o ser la Rosalía, és a dir, com normalment, o sigui, pots petar-ho a la música però has de tenir un plan B, o sigui, has de tenir una carrera, uns estudis o una altra cosa a la que et puguis dedicar, com trencant una mica el discurs aquest també que fan tots els youtubers i gent que ja coneixem, no? De l'individualisme i de més. I jo, per exemple, sempre explico que si vaig poder fer la primera gira amb Tribade, que les primeres gires quan comences un projecte és una cosa que tu no saps com et funcionarà, que és una mica a risc i de més, va ser perquè estava a Barsembrant i llavors com a cooperativa doncs econòmicament em podien sostenir durant mesos, que després tot va funcionar i ja està, no? Però si no, això obre com un debat de qui es pot dedicar a la música, perquè realment no és per tothom. Sí. En quin moment esteu amb Tribade? Doncs vam treure disc l'any passat, al febrer, però no en format físic, com que ja està. Plataformes i ja circular, no? Sí, hemos caído en esa filosofia. I ara estem fent col·laboracions i cançons així sueltes. I heu tingut gira aquest estiu, l'estiu passat? Sí, hem estat fent diversos concerts així com per l'estat espanyol, també alguna fora, i sí, ahí estamos. Contentes, eh? Sí. La cosa va bé, vale. Seguirem escoltant-vos, doncs. Amb aquestes, Alba, en aquest podcast intentem desmentir alguns tòpics de l'extrema dreta i ho fem a través d'unes frases que tenim en una urna. Estrenem avui aquest format, a veure si funciona. Vale. Vaig a buscar la urna. És un experiment, no? És un experiment, estàs aquí tu amb nosaltres per provar-lo. Val. A aquesta urna hi ha unes quantes frases de l'extrema dreta. Llavors la idea és que en treguis una, la que tu vulguis, la llegim i la comentem. A veure com la faríem. La treus tu? Venga, mano inocente. A veure. Vale. Els homes ja tenen integrat que han de donar espai a les dones. Què et sembla aquesta expressió? O sigui, aquesta sentència? Depèn, tot depèn. En aquesta vida, no? Tot és relatiu. Tot és relatiu. Els homes, depèn de quins homes, no? És a dir, jo intento com
com no ser essencialista i cada cop com desmarcar-nos una mica del rotllo identitari, que és el que amb Tribade moltes vegades hem fet, però totes estem aprenent. Aleshores, jo penso que hi ha molts companys, depenent dels espais i dels entorns, que sí que tenen integrades aquestes dinàmiques més de cures i més respectuoses, gràcies a les companyes que los han puesto en su sitio una mica. Però penso que en altres espais encara és una tasca pendent, no a nivell de que no ho fagin, no de que no donin espai, sinó que es dona espai moltes vegades des d'un rotllo paternalista i de complir con el check, que això també és tot un temazo. O sigui, serà com el següent tema a revisar, exacte, no? Que ho facis, però tu has de creure, també. Total. Sí. Hi ha feina per fer, em sembla. Sí, exacte. Doncs vinga, amb aquestes tanquem conversa i connectem amb l'actualitat amb la redacció de jornal.cat. Marta Dell, què ens heu d'explicar? Hola, Aina. El mes d'octubre ha estat ben carregat de fires i festivals. Ha tingut lloc el Festival d'Economia Solidària de Catalunya, que ha comptat amb activitats lúdiques, culturals i gastronòmiques. En aquesta edició, a més, s'hi ha incorporat per primer cop el Festival Esperanza. A més, també s'ha comptat amb la presentació de la primera edició impresa, alerta, estigueu ben atentes amb això, de jornal.cat, que es diu Jornaleres. Milers de persones han gaudit de la 5a edició de la Fira d'Economia Solidària Migrant i Diversa, que ha reivindicat les economies sorgides per les persones migrades i o racialitzades. També la Fira ha mostrat la seva solidaritat amb el poble palestí. Ha tingut lloc el Festival d'Arts Comunitàries de Catalunya sota el lema Entre Trames, que ha volgut desafiar amb les narratives dominants i, a més, trencar amb els convencionalismes. Més notícies. El cooperativisme català ha creat un fons econòmic de solidaritat on ha recaptat 9.000 euros que es destinaran a iniciatives populars palestines. La xarxa de municipis de l'economia social i solidària s'ha reunit en una assemblea a Amposta on ha renovat els seus objectius de creixement. I una trentena d'organitzacions han creat la plataforma Pirineu Viu per denunciar el monocultiu turístic. Ha nascut Reconnectem, el catàleg en línia d'aliments de proximitat del projecte Einateca. S'ha iniciat una prova pilot a Granollers i Barcelona i ara es vol expandir arreu del país. I fins aquí les notícies d'aquests últims dies. Marta Dell, doncs moltes gràcies per aquesta repassada de l'actualitat de l'economia social i solidària des de la redacció de jornal.cat. I per aquí tenim a la Clara. Clara, què ens portes avui? Doncs mira, no sé si t'he dit mai que sóc molt sensible a les olors. A veure, explica-m'ho bé, això. Avui porto una cosa que, en el millor dels casos, ens posem cada dia per sobre i fa moltíssima olor, però no és cap colònia. Sonen tambors. A veure, intriga. Va, comencem i digue-m'ho. Vinga. El preu just. Us donem la benvinguda al Preu Just, el concurs que posa mirada al preu real dels productes que consumim. Ja sabeu com funciona, però sempre fem un petit recordatori. Descrivim un producte a cada programa i hi haurà 3 concursants que telefònicament posaran el preu que consideren que és més just per aquell producte. Qui més s'apropi al preu real, doncs s'endú un premi. Un val de 25 euros per comprar a la zona, el mercat digital de consum responsable impulsat per la cooperativa Opcions. Val. Dit això, tu ets de les que et dutxes amb sabó, et dutxes només amb aigua. Jo em dutxo amb sabó, però, i cada dia em poso sabó, diguem-ne, que no ho fa tothom així? No. Ah, Hi ha gent que es dutxa només amb aigua. Vale. I és més, l'altre dia ho comentàvem, i just l'altre dia vaig quedar amb un amic que es dutxa només amb aigua. Vale, és a dir, ja Ja vaig tenim recordar, referents d'aquest moviment. Els tenim. Doncs avui us porto, com no podia ser d'altra manera, un gel xampú. Un sabó, va? Quan rondava per aquí m'havia semblat una ampolla de vi. Té una mica estètica ampolla de vi, no? Jo no sé quin vi prens normalment, però... Així, com un vi blanc aquí no em baix. convidis a prendre vi, però... Endavant. Sí. No, és un gel xampú, potser perquè és familiar, és tamany familiar. I llavors... Referència a ampolla de vi. Referència a ampolla de vi. Doncs, és un gel xampú vegà, està fet a calonja i està fet amb tot de productes naturals, ecològics, i a més està com fet artesanalment. Vegà entenc que vol dir que no s'ha testejat amb animals per fer... Correcte, és que no té productes animals i no s'ha testejat amb Molt animals. bé. Va, el xampú vegà. Cada dia aprenem una cosa. Cada dia aprenem coses noves. Llavors, això, tamany familiar, 750 mil·lilitres. Posem el preu per una ampolla 750 mil·lilitres. Vale. I qui tenim? Qui posa preu avui? Doncs la nostra primera concursant és la Gisela. Gisela, com estàs? D'on ens truques? Hola, estic trucant des de València.
Ai, que bé, des de València. Diria que hem tingut concursants de les Illes, del Pallars, del Maresme, de Lleida, del Delta, de Barcelona segur, juraria. No me'n recordo, però probablement. I avui del País Valencià. Estem contentes. Vinga, a veure què ens diu la Gisela. Doncs Gisela, benvinguda i a jugar! Vinga, com seguim? Doncs la segona concursant d'avui és l'Ariadna. Ariadna, com estàs? On truques tu? Hola, Clara. Doncs truco des de la ciutat de Barcelona. Mira, Barcelona. Vinga, Barcelona, ja en tenim una altra. Ja en tenim una altra. Doncs, Ariadna, benvinguda i a jugar! Vinga, i amb qui tanquem el concurs? I acabem amb la Carme. Carme, d'on truques tu? Hola, bones. Us truco des de Calafell. Vale. Des de Calafell. Tot repartit, eh? I tot dones, avui. Sí, tot dones. Val. Mira, va com va. Entrevista de dona, tot dones aquí. És fantàstic. Bueno, és Arcadi, tècnic, benvingut. la representació masculina al podcast. Doncs, escolta'm, benvinguda i a jugar! Doncs va, posem preu. A veure si avui també tenim algú que es dispara molt per dalt, algú per baix, a veure com ho tenim. Anem a posar preus. Vinga. Gisela, quin preu poses tu? Vale, a veure, Món Cosmètics ens la claven moltíssim per coses ultra mega químiques. Llavors, aquesta meravella... jo diria 13 euros. Vale, i l'Ariadna? A veure, el preu per aquest gel xampú, si és artesanal, ecològic, vegà, o sigui, ho té tot, jo diria que tenint en compte que són 750 mil·lilitres, el preu just podrien ser uns 15 euros. Vale. I per acabar, la Carme, a veure què ens diu. A veure, tenint en compte tot el que has dit del producte i a més el format de 750 mil·lilitres, jo diria que el preu estaria al voltant dels 17,50. Dels 17,50. Val. Doncs, ara, Clara... Tenim 13, 13, repasso, 15, sí? I 17,50 la Carme, no? 13, 15, 17,50. I el preu d'aquest sabó és de... Aquest sabó té un preu de 16,25 euros. 16,25? Pot ser que hi hagi dues persones que estan a la mateixa distància del preu real? Tenim dues persones equidistants al concurs. Val? Correcte. L'Ariadna i la Carme han empatat per dalt i per baix. És això? Aquest concurs, o sigui, és tan guapo. És la segona vegada que ens empaten? És la segona vegada que ens passa. L'altre dia vam tirar moneda. Avui no em porto, perquè Clara. hi havia molt trànsit, he arribat com topetar i no tenia monedes, ni cafè, ni merdes, ni res. Llavors... Com desempatem? Jo crec que avui seria guai fer-ho a pedra, paper, tisora. Què? Sí o no? Vale, som-hi. Va, vinga. Un moment, així? Així? Vale. Però, tu qui ets? Això, va dir qui guanya. Jo sóc la Carme. Vale. I jo, qui era? L'Ariadna. Jo l'Ariadna. Vale. Vinga. Carme, et represento. Vaig a per tu. O sigui, ho estic donant tot per fer-te guanyar. Ariadna, guanyarem. Vinga. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Paper, has fet trampa! No, has fet trampa! Perquè has fet així. Ha estat una d'allò. Paper. Jo. Què? No t'ho creus? Vale, torna-me. Va. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Hòstia. Paper jo, paper la Carme. I pedra? L'Ariadna. L'Ariadna. Per tant, ha guanyat la Carme. Sap greu, Ariadna. Proper dia ho farem millor. Ho faré millor, bàsicament. Doncs ha guanyat la Carme de Calafell i amb això s'emporta un val de 25 euros de la zona del projecte impulsat per la cooperativa Opcions. Felicitats, Carme. Gaudeix-los molt. Doncs res, pleguem aquí, Clara? Doncs sí, perquè jo, veritat, he suat un ratet. Però tens un sabó meravellós. Ja tinc el sabó per anar-me a dutxar, saps? Claro. Vaig a mirar si fa olor o no. Ai, no puc. Bueno, doncs fins aquí el podcast de jornal.cat. Moltes gràcies per la confiança. I ja sabeu qui és la jornalera històrica d'avui? Com va dir Montserrat Roig, baixo a comprar patates. Som en acte de... Un programa de jornal.cat, diari de l'economia social i solidària, impulsat per la cooperativa La Sembra, amb producció de la cooperativa El Monocle, gravat dins de l'espai d'intercooperació El Sabasco, amb el suport de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ETSAP de la UPC, promogut
per la Direcció General d'Economia Social i Solidària i finançat pel Ministeri de Treball i Economia Social.